Avui ens acompanya la falla Els Conquistadors, una falla que ja té 37 anys. La presideix Miquel Cornelles, que és un dels càrrecs que avui ens acompanya. Miquel, benvingut. Hola. Junt a la fallera major de la falla, que és Mar Ripollès, benvinguda també. Hola. La fallera major infantil, que és Irene Cornelles. Hola. Bona tarda, que per cert és la filla del president, també ho hem de dir. I Hugo Roca, que és el faller major infantil. Bona tarda. Bueno, amb ells anirem a descobrir una miqueta també de la falla Els Conquistadors, de la seva història, on els trobem, també evidentment d'aquells actes que més els caracteritzen i un per un preguntarem quins són els actes que més els agraden, al voltant del palmarès que tenen, en el sentit dels premis, i pues bueno, una miqueta de la indumentària, que també ens agrada saber com han vestits, quins trajes tenen i un llarg, etc. Comencem amb el president, Miquel, ja és el tercer any que estàs al càrrec, no?, de la falla. Tercer any. I com se porta això de ser president? Perquè suposo que això exprimeix molt de temps al final. Molt, molt, però bé, si tens gent que t'acompanya i t'ajuden en la faena i això, la veritat que és fàcil. Jo fins ara ho tinc molt fàcil. Parla'm de la falla dels Conquistadors, una miqueta dels orígens, de la història, per què Conquistadors? A veure, doncs els orígens doncs, se diuen Conquistadors perquè els carrers que envolten l'Ovalo tenen noms de conquistadors, pues César Cataldo, Francisco Pizarro, Hernán Cortés, menos Yecla, que és la que cruza aixina al revés, pues les demés tots són conquistadors i per això és falles conquistadors. On vos trobem exactament? A l'Ovalo de Yecla en César Cataldo. Molt bé, és el punt que vosaltres planteo, trobem el monument, i la veritat que si hem de parlar dels conquistadors i ara que diem trobar el monument, etc., sou una de les falles que soleu guanyar prou o què? Quin palmarès podem dir que teniu? Home, anys atrás en la infantil sempre estàvem ahí, teníem prou premis infantils i això, algun de gran, però tampoc som una falla que estiguem guanyant tots els anys. Si hem de destacar una miqueta de la teva vinculació en la falla, tornar una miqueta als teus inicis també, què podem dir que és el que et lliga en la falla dels Conquistadors? Pues una amistat de fa... tinc amics allí fa anys i vam decidir fer-nos d'eixa falla, perquè bueno, per les amistats que tinc allí, ja fa 17 anys, jo veig que en guanyes el 17 o el 18 que estic allà a la comissió, la veritat que pues, seguim tenint la mateixa amistat en tota la gent que... És una falla prou familiar, sou molts de socis... Prou familiar, molt familiar, i de socis pues, serem al redor de 160-170. Fent una bona pinya. Sí. Molt bé, això és l'important, suposo, perquè també en el moment de decidir ser president és el que diem, no? Si tens un bon grup de gent que t'ajuda, al qual pots delegar, ben coordinats, sempre es fa més fàcil, en un moment sí, que recau tot la feina. Si no tens gent que t'acompanya, però des del primer de la comissió fins a l'últim, tots aporten el que poden, sí que n'hi haurà qui té més temps, qui té menys, però bueno, uns pels altres, doncs tot tira avant. En el cas dels homes, normalment és més difícil, no sé, càrrecs, però has passat per algun o què? De càrrec, més no. Minut, o no. No, no. La meva dona va ser madrina de la falla, ara la xiqueta, el xiquet també va ser falleret. Molt bé. Estem... tots vinculats, prou ficats, tots dins de la falla. Bueno, pues, coneguda una miqueta la història de Miquel dins dels Conquistadors, anem en la fallera major que és Mar Ripollès, i que explica'ns també una mica de la teva vinculació amb els Conquistadors. Ho ets des de sempre o no, conquistadora? No, soc més o menys nova. Fa des de l'any passat que soc, ja que la meva amiga era fallera major i m'hi vaig apuntar, va passar molt bé. I veia que era una bona falla i pues, aquí estic. O sigui, que l'any passat t'apuntes per la teva amiga i enguany ja t'emboliquen a tu per a ser fallera major, no? Sí. Això sí que és un bon inici i un bon seguiment. I tens diversos vestits, explica'ns una miqueta també del que has anat fent al llarg de l'any, perquè falles al final ho són tot l'any, que has anat vivint? Doncs pues me vaig fer un vestit de 3/4 l'any passat i aquest any m'he fet un de farolet i un corpinyo de màniga llarga que me peguen els dos. Molt bé, per a tindre combinacions, no? Estarà, quins actes has participat? Perquè has participat en les exaltacions falleres de les altres falles, explica'ns. Sí, de moment les exaltacions i ja està. I de falles, en l'experiència l'any passat, què és el que te quedes? Si haces de destacar alguns actes així més rellevants per a tu. Penso que la crema és un acte molt emocionant per a una fallera. No ho he viscut, però
Me vaig emocionar l'any passat, imagino que este any ja. La fallera, no? Imagina't tant, ja que seràs ja un dels principals càrrecs. Sí. Escolteu-me, i Hugo i Irene també, explica una miqueta la vostra tradició, perquè tu, Irene, ets de la falla de sempre o què? Sí. Des de menudeta que ja et vestixen? I enguany, a veure, com va ser això que et van proposar de ser la fallera major infantil? Conta-mos. Va vindre algú a preguntar-te, o més o menys ja estava una mica parlat? ¿Te recordes cómo va a ser la cosa? O le preguntemos al padre, a ver cómo te explique. ¿Tú volías ser-ho? Sí, això que... Jo portava uns anys estudiant per ser fallera. Sí, perquè això com va, diguéssim, ho tenia una mica ja planificat o... A veure, ells per exemple està planificat, o sigui, se sabia, doncs, patar l'any, seran fallerets. Ni aquí, doncs, si n'hi ha algun any que no n'hi ha ningú de planificat, te toca buscar algú, doncs vas buscant, però normalment nosaltres tenim la sort que ara últimament sí, que ja sabem qui toca l'any que ve, te pot faltar algun càrrec, alguna madrina, tal. O sigui, enguany, per exemple, venia pràcticament tot donat. I l'any passat, igual, jo els 3 anys que porto, la veritat que no m'he puc queixar que he tingut 2 càrrecs amb prou facilitat. Molt bé, no ha sigut complicat de trobar-los. No, he tingut. Hugo, tu com va ser que t'ho van demanar? Explica-mos. Jo ja portava anys demanant-li a ma mare el ser fallero i me va dir que sí i al final, pues... Tot hi ha que dir-lo que el 2011 la germana de Hugo va ser, en un fill o gran, també van ser fallerets. Molt bé. Una mica de l'inflació. Som consogres fallers, els pares. Així que queda tot una mica en família, dient això que comentàvem al principi, falla familiar, 160 socis i una mica tots, al final, en bona relació. Explica'm-nos també una miqueta dels trajes, perquè com combines això de... És que en el segon, en el primer traje és un torrentí blau i en el segon, al ser... això, un saragüell, doncs és com la negreta de baix, els pantalons són negres, es pot combinar en el xaleco del primer. Ah, molt bé. Així que tens diverses combinacions, sí, depenent de l'acte que has d'anar. I en el teu cas, Irene, què és el que combines? Pues... El corpiño de màniga llarga té que anar en la falda del primer. I la barbeta en el primer. I el segon no puc posar el corpiño de màniga llarga. Bueno, no passa res, ja tens una altra combinació. Escolta'm, això... Està prohibit, l'entomentarista va dir que està prohibit. Perquè Marian li va dir a la mama que no ho posi mai. No se li ocorrisca, no? Doncs vinga, això ja m'ho queda clar, així que no morem, però bueno. De combinacions de sobra, per anar ben guapa a tots els actes, perquè... Irene, si has de triar un dels actes de les falles, en general, tu en quin te quedes? Quin t'agrada més? A veure, dels anys anteriors que tu ja has anat vivint, encara que no eres càrrec, quina cosa de falles, si te pregunto, te quedaries? Cavalcada de lino, t'agrada? Sí. L'ofrena? Sí. Les mascletades? Sí. Una miqueta de tot, ¿verdad, no? Molt bé, així m'agrada. Que no te quedes en cap, sinó en tots, perquè la festa és molt xula. Hugo, tu també, en què te quedes de falles? A mi m'agraden molt tots els actes, però el que més m'agrada és tirar coets amb els amics de la falla. Ja fas cara tu de petardo també una miqueta. Tens la caixeta a punt en tots els petardos o què? Sí. Ah, m'ho pensava jo. Bueno, seguim en més coses perquè arriba el moment de conèixer una mica del monument, que al final és el secret més ben guardat i a la vegada el que tenim més ganes de conèixer. Anem a la fallera major, Mar, que mos expliques com es titula la falla, quins són els principals monuments i una miqueta del que significa. Pues la falla es diu Esto sí que tenen cara i va de màscares. I cada màscara reflexa els estats d'ànim de la societat d'avui en dia, per culpa dels polítics i aquestes coses que estan passant actualment. Molt bé, que déu-n'hi-do les cares que se'm mos deuran fer, algú la falla també. Miquel, qui és el vostre artista de la falla gran? De la gran repetim en el Pepi, és un artista de Borriana, ja és els 13 anys que estem en ell. I bueno, a veure quin resultat mos dona enguany. Esteu contents, de moment, de com ha anat? Sí, de moment tampoc mos podem queixar. Sou una falla crítica o què? Vull dir, ho condimenteu bé o...? No, no som massa estridents, no... Això no som. Hugo, Irene, que us tinc aquí callats ara. Expliqueu-me, com se diu la falla menuda? El dia i la nit sempre feliç. El dia i la nit, què? Sempre feliç. Sempre feliç, molt bé.
Diu una miqueta quins són els ninots principals, en què consisteix, Hugo? Pues per la part de davant de la falla està el dia, com bé diu el títol, i per la de tres està la nit, un poc més clar. Molt bé, i quines figures podem veure? Perquè a la gran ens comentava Marc que hi havia màscares. A la menuda què veiem? Pues falleres, plantes, un sol, sol. I una lluna. Bueno, la lluna no la veig. Està per detrás. Un us agrada en general la vostra falla, sí, o què? És que sí, hi ha un poc de tot, entonces està molt xula. I escolteu-me, ja sabeu que n'hi ha un l'últim dia que us quedeu un ninot. Sí. Vosaltres ja teniu pensat quin vos agrada? No, jo encara no el tinc pensat. No, hauràs de pegar un vistazo i una vegada plantat a veure quin te quedes, no? Sí. I tu, Irene, ja ho tens una mica triat o no? Sí. A veure, conta-mos, conta-mos. No mos digues sí, conta-mos quin t'agrada. Este. I què és? Explica-mos, que no ho veiem des d'aquí. Dis-mos com és. Com un mago. Com un mago, molt bé. A veure, i el posaràs a l'habitació o què? Això cabrà? Ai, Miquel, que hauràs de tirar parets a quan... Fa pipa. No, perquè és xicotet. Ah, bueno, si és xicotet, així que cap problema. Que n'hi ha molt on triar, la falla més. Així cap problema, no passa res. Bueno, doncs pues, seguim avant, perquè una vegada coneguts els monuments, l'artista faller de la falla infantil, quin és? Juan Lluc Martí, és un artista de Benicarló. De Benicarló mateix. També és el segon any que estem nosaltres i, bueno, el resultat per nosaltres. A nosaltres ens agrada molt com treballa, és del poble i pues, esperem que el resultat siga bo. Molt bé. Hugo, Irene, vosaltres aneu a la mateixa escola o no? Sí. Sí, aneu a la mateixa escola. A quina aneu? A la Consolació. I a la Consolació feu falla també o no? Sí. A veure, expliqueu-me l'escola que feu exactament, perquè suposo que aquesta setmana de falles la deu veure una mica diferent, no? El que és pues, fem falles de cartó i... Feu falles de cartó? De cartó. Cada classe fa una falla o com va això? No, el material del col·le, cada classe fa un ninot de la falla o a vegades... O tres. Molt bé. Llavors, després se fica tot junt. Sí. I venen les falleres i la cort, no? I ho cremen. Vosaltres també participeu este dia o no? Quan se cremen els monuments a l'escola? Participareu, ho sabeu? No. No, seran ells, no? Vosaltres estareu allí ben expectants de veure com va tot. Sí. Molt bé, perfecte. Marc, quins càrrecs t'acompanyen? Perquè, evidentment, al llibret veiem que us acompanya una sèrie de càrrecs, sí, que són molt importants. Sense ells, llavors la cosa no seria el mateix. Dis-me qui estarà amb tu. Estic ben acompanyada. De padrina de la falla tenim a Esther, que és de la falla tota la vida. Després de l'estàndard a Letícia, de reina del foc a Nagore, de reineta Alba i mantenedor va ser Antonio. Molt bé. Mantenedor, en aquest cas, com la vau triar també? Com me llegiu els conquistadors del vostre si mantenedor? Si ella acceptava ser fallera, la condició era que ell tenia que ser el mantenedor. Que era família o...? És el pare de la reina del foc, que és la meva amiga. Pare de la fallera de l'any passat i, bueno, la vinculació que tenen és com si fórem germanes, va. Molt bé, i va ser un discurs emotiu el que va fer o que el dia sí, de l'exaltació? Te vas quedar contenta? Sí, ja feia molt de temps que l'esperava i m'agrada molt. Molt bé. Miquel, què us caracteritza la vostra falla? Perquè bé, ja sabem que les falles en si, bé, tenen moltíssims actes, però cada falla en si també té uns de característics, no?, que atrauen molt l'atenció i conviden a la gent a vindre. Què podríem dir a la falla dels Conquistadors? Quines festes vos munteu? Home, nosaltres realment festa com a tal no som una falla de molta festa, som més una falla de menjar, sopar, després, pues, sí, se sol allargar, se sol embolicar, que dic jo, la cosa, i... Un dia fem una paella a les 4 del matí, també sol tindre molta expectació i, bueno, això és menjar, nosaltres bàsicament menjar. Teniu un grupet de persones que se n'encarreguen ja d'elaborar-ho prèviament i sí, després sí, sí, ja durant la setmana, bueno, setmana tampoc no ho vull dir enguany, perquè enguany és més concentrat, no? Sí, enguany són 4 dies a tope i a rebentar, ja van. Per als xiquets dediqueu alguns actes també, feu algunes activitats, sí, bueno, o què? Fem la festa infantil tots els anys, això és, després fem un dia una masterclass de zumba i tot coses així, bueno, coses per a la gent de la falla i, bueno, si ve algú de fora, doncs, evidentment que també està convidat, però entre setmana, com fora no és festa, doncs no és el mateix estar al poble i baixar a la falla que vindre de fora.
Clar, sobretot és el cap de setmana, no? Quan se suma més gent. Escolteu, doncs fan festa infantil. Vosaltres vos agrada o què? Sí. Què feu este dia de festa infantil? Conteu-mos. També hi ha hinchables i, no sé, és molt xulo. Molt bé, vaja, que vos divertiu bastant, no? Sí. I a la vostra falla hi ha bastants de xiquets, Irene, o què? Sou prou xiquets, sí? I entre tots feu bona pinya, us ho passeu bé? Ballant, xalant, els inflables... Sí, molt bé. Doncs bé, jo ara ja, per anar acabant, el que m'agradaria és que aprofitéssiu per convidar la gent a que vingui a gaudir amb vosaltres de la festa. Hugo, comencem amb tu. Perquè, si te pregunto, els xiquets que vinguen a la Falla dels Conquistadors s'ho passaran bé? S'ho passaran molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs dis-mos per què. Aprofita't la càmera que tens, dis-mos per què i per què han de vindre. Tenen que vindre perquè és una falla que ens ho passem molt bé tots i benvingut qui vinga. Molt bé, totalment ben convincents, eh? Ja des de ben jovenets aquí fent afició. Irene, les xiquetes que vinguen s'ho passaran bé? Sí. Sí? Per què? Sou una falla xula. En bona festa? Sí? Pues vinga, espero que ho passis molt bé, eh? També vindré a veure el guapos que aneu i com vos ho passeu de bé. Mar, què diries també a la gent que ens està veient? Sobretot al conjunt este més jove, que també viu la festa d'una manera diferent. Pues us convido a vindre tant a sopar com a veure la falla, sobretot a sopar, perquè ara les dones ens estan fent el menjar i casero i estarà molt bé. Molt bé. I Miquel, com a president també, i per acabar, què té d'especial la falla dels Conquistadors? Molt. Tot. És especial. Tot. Per mi és tot especial a la nova falla, que és el que tinc que dir. Sí, veure't-ho passant bé, no? Sí, a veure, també vull recalcar pues, que el divendres, per exemple, a l'hora de dinar fem olleta per tota la gent que vulgui vindre a dinar, i el dissabte i el diumenge fem paelles, també per tota la gent, pel públic en general que vinguem. Pues bueno, allí estarem, a la zona que planteu, per tal de veure-vos, per tal de compartir la festa, i estic encantadíssima de que ens ho hagueu explicat. Veig també un llibret que entra a concurs, ben complet, en tota l'explicació. Esperem que tingueu sort en els premis, en tot el que envolta la festa, i fins a la pròxima. Tot un plaer. Bona tarda. Gràcies. Gràcies. Bona tarda.